la gent que tenim problemes, els que sigui, també tenim dret a estar a dintre de la cultura. És que jo no em sento diferent. Hi ha moments que t'ho fan pensar, arribes a creure-t'ho. Des de l'inici que vaig començar a consumir drogues fins ara, han passat 20 anys. 20 anys, podria dir, perduts. Quan un és gran, és molt important tenir algú per entretenir-se, per fer, per tirar endavant, per no quedar-te com un mamut, no sé. I la música em va ajudar molt. El meu pare tenia bastants discos de música clàssica i em va obrir les portes al món saludable, no? Al món sa. Mirava el diari, hòstia, aquest concert m'agradaria anar, i després amb la propa hi he pogut anar, no? No hi hagués pogut anar d'una altra manera. Aquell dia és la rutina canvia. És una festa, és una festa. Intento anar una mica més arreglada. Bueno, molta il·lusió, molta il·lusió. Ai, em sembla molt bé poder estar en grup de gent, a mi m'agrada. Cada persona és una font de riquesa, de tota mena. En aquest moment que s'estan apagant les llums del teatre, em poso còmode, em concentro i no penso en res més. A través de les obres que veig en el museu, doncs veig història. Veig l'època de cada pintor, els sentiments. Aprenc moltes coses, oi? No m'imagino la meva vida sense música. M'emociono quan vaig als concerts i m'elevo d'alguna manera, no? Et ve com un nus a la gola, que se't tallen les paraules. Una sèrie de sentiments que si no tens cultura no pots experimentar. Jo crec que la propa integra les persones i la cultura jo crec que no se li pot negar a ningú, la cultura, perquè és un aliment per la persona. Imagina't un món sense cultura, seria un món avorrit. Sí.